Ens trobem en terres de la Catalunya central, concretament al Bages, municipi, Mura, i aquí darrere, tot això, el que s'anomena el Puig de la Balma, primeres documentacions del segle XII. Aquí vivia l'anomenat Puig de la Balma, que també era alcalde de Mura. Diuen que un bon dia va arribar un traginer corrent des del capdamunt del Collet de la Creueta, cridant esparverat: «He trobat un mort, he trobat un mort!» L'alcalde estava treballant amb en Bernat, un noi occità que l'ajudava amb totes les ovelles. Van deixar les eines i se n'hi van anar corrent. Què carai havia succeït? Ara ho sabrem. Estem a l'anomenat Coll o Collet de la Creueta. Això és un encreuament important de camins. Antigament s'anava fins a Rocafort, Matadepera, el Farell, el Puig de la Balma, a uns 15 o 20 minuts a peu, i encara més avall, Mura. El per què se'n diu el Collet de la Creueta és per aquesta creu que hi ha aquí, marcada en aquesta alzina, però això ja us ho explicarem després. Després de l'anunci de que s'havia trobat un mort, van pujar fins aquí dalt en Puig de la Balma. Alcalde de Mura va pujar el vicari i el notari per aixecar acta d'aquell cos. També va pujar en Bernat, un pastor francès que treballava per en Puig de la Balma. Qui van trobar va ser l'Adela, una veïna de Mura. Havia caigut de la roca picarda, no sabien com havia succeït. El cas, però, és que tenien allà aquell cos. Feia hores que era morta. Què s'havia de fer? El vicari ho va tenir ben clar. L'enterrarem aquí mateix. Aquí mateix? Va saltar en Bernat, que es va posar vermell. No pot ser, se l'ha de portar al cementiri. Qui mor a muntanya se l'enterra a muntanya. I l'home inflexible es va mantenir en els seus 13. En Puig de la Balma, però, sabent que en Bernat era molt amic de la Margarida, la filla de l'Adela, i devia patir per aquella noia tan joveneta, hi va voler posar una mica de pau. Bernat, ràpid, vés a buscar la Margarida. On la trobaré, la Margarida? Està baix a la vall, al flequer, treballa a les tines. I què li dic? Explica-li què ha passat. Digue-li que vingui corrent amb tu. D'acord, me n'hi vaig. En Bernat va venir fins aquí baix, a la vall del flequer. En aquesta vall hi ha 4 conjunts de tines. Les primeres, les del Tosca, les del Bleda, les segones, l'Escudelleta, i aquí, on som ara, les del Ricardo. Va anar a buscar directament a la Margarida, que s'encarregava durant l'època de verema de fer el menjar per tots els treballadors. Quan la noia va saber el que li havia passat a la seva mare, van desfer ràpidament camí cap dalt al Coll de la Creueta. I quan hi van arribar, ai las! Mireu que els adults sempre prenen decisions per ells mateixos. Quan van arribar, la Margarida va veure que ja acabaven de sepultar a sa mare. «Però aquí l'heu posada?», va dir. «Esclar que sí, nena. On volies que l'enterréssim?», li va dir el vicari. «Doncs a baix, a Mura, al cementiri, en sòl sagrat». «I què ho pagarà, tot això? Tu, que no tens diners?» «Vinga, va. A més, sempre es fa així, amb els que cauen de la muntanya». I la cosa va quedar d'aquella manera. I la Margarida va tornar a baixar cap baix a les tines i va seguir cuinant. En totes les zones que es fa vi es necessita llocs perquè es produeixi la fermentació del raïm. En el cas de la comarca del Bages, la eina que s'utilitza és la tina, que en aquest cas són estructures de pedra, normalment rodones, també poden ser quadrades, que estan folrades amb cairons ceràmics, en el qual s'hi abocava el raïm per poder-lo, el xafava i per poder-lo fermentar. Val a dir que aquestes tines, el lògic és que estiguessin a dins de les cases, perquè la gent es feia el vi a casa seva. Però quin era el problema? El problema és que sovint tenien les vinyes a una certa distància. I aleshores això portava a que, quan era el moment de la verema, transportar la verema fins a la casa portadora provocava que a vegades, quan l'última portadora arribava, el raïm ja havia fermentat i tenia els seus problemes. Per tant, es busquen altres solucions. I hi ha bàsicament dues altres solucions. Una és construir la tina a prop de la casa de pagès que t'ha deixat la terra, o bé l'altra solució, que aquí en tenim un exemple, és la construcció de les tines al mig de les vinyes. I per tant
tant, quan arribava l'època diguem-ne, de veremar, collia el seu raïm i el xafava en aquesta tina i el deixava fermentar en aquesta tina. Després de tots aquells successos de la mort de l'Adela, va passar una cosa ben estranya, però. El riu va començar a baixar amarat de sang. Una sang densa, fosca, plena de coàguls. La gent es van espantar i els van venir a la memòria tots aquells sermons del vicari sobre les 7 plagues d'Egipte. Què passava? Que potser Déu els volia castigar per alguna cosa? 2 dies després, la mestressa de Massolers, una masia que queda bastant allunyada de Mura, va tenir l'ensurt de la seva vida. Van aparèixer a la masia 14 homes armats amb pedrenyals. Se'ls veia forts, prims, però. Anaven bruts, peluts, suats, barbuts. No volien pas cap mena de riquesa, eren bandolers, el que volien era sopar. Diuen si no eren tota la colla, i entre ells camuflat d'en Roca Guinarda, aquell bandoler mític que mai no va ser agafat, enxampat. La mestressa, tot i que estava sola perquè el marit i els jornalers encara estaven treballant al camp, al principi s'hi va negar. Però els coltells i els pedrenyals la van convèncer. Va servir menjar i després, quan se'n van anar tota aquella colla, la casa es va quedar més buida. La por una mica més intensa i el rebost havia volat. Ja n'estaven farts dels bandolers a Massolers. Com si no n'hagués hagut prou amb els bandolers, va aparèixer per aquests vorals altra volta el mític drac de Sant Llorenç de Morunys. Una bèstia grossa. Una fera que devastava tot allò que trobava al seu pas. Va començar a córrer la brama que havia atacat amb alguns pastors, ramats d'ovelles i que fins i tot s'havia ninat amb algun nen petit. La gent estava morta de por. I si no vols caldo, 2 tasses. Després de tot aquell caramull de despropòsits, es veu que un matí qualsevol 2 veïns de Mura es van creuar pel carrer, un li va donar un cop a l'altre, es van començar a increpar, a insultar i aviat van treure les seves xispes i es van començar a disparar. Les bales anaven a tort i a dret. Els veïns es van tancar dins les cases. Un va resultar ferit d'un tret al genoll. Tot allò, òbviament, va anar a judici i va espantar molt a la gent. I mentrestant tot això passava, la Margarida, pel seu cantó, seguia fent la seva reivindicació. Enterreu a la mare en sol sagrat! Famílies que vivien als pobles del Bages, la majoria no eren propietàries de la terra que treballaven, sinó que s'havien de contentar amb les terres que els arrendaven, els masos, que eren els propietaris de la terra. Llavors, eren terres, eren vinyes que acostumaven a estar molt allunyades dels pobles on vivien aquestes famílies. Per poder-hi arribar s'havia de recórrer ben bé mitja hora, 1 hora i fins i tot més d'1 hora caminant. I ja us podeu imaginar què significava haver de caminar per aquest relleu d'aquesta zona, que és tot de muntanya russa. Per sort, els vinyaires tenien 3 aliats bàsics. Un d'ells era el vi, la bota de vi, el porró de vi, les calories que donaven no només energia, sinó que ajudaven a passar el fred. L'altre era la barraca de vinya. Totes les vinyes tenien la seva barraca. Durant aquestes llargues jornades que els vinyaires passaven fora de casa, a la intempèrie, la barraca era com la seva segona casa. Els oferia xupluc, quan feia mal temps, i a dins de les barraques, per increïble que semblés, s'hi feia foc. I l'altre element essencial per ajudar a passar el fred o més a poder-ho resistir millor són els esclops. Els vinyaires recorrien tot aquest camí per arribar a la vinya amb espardenyes d'espart, però quan era hora de posar-se a treballar a la vinya es calçaven uns esclops de fusta. Era l'única manera de poder tenir els peus calents i una mica aïllats amb aquell terra glaçat, fred, ple de pedres fredes que es trobaven quan anaven a treballar. Durant un curt interval de temps, va semblar que les coses tornaven a les seves aigües, però van ser precisament les aigües les que van tornar a donar el toc d'alarma. El riu tornava a plorar sang. Algunes desgràcies s'estaven tornant a coure i no trigarien pas gaire a tornar. Un matí, un dels veremadors que hi havia aquí a les tines de l'Escudelleta va aparèixer mort. Ningú no va saber què havia succeït, si havia estat un accident o
una revenja, perquè l'home va aparèixer a l'interior de la tina. Mireu, per premsar el raïm es posen uns taulons i la gent, els homes, s'agafaven d'una corda i anaven premsant. Els efluvis que manaven eren altament tòxics. Et podien fer perdre la xaveta. I diuen que el veremador va aparèixer a l'interior i que l'espelma, que s'hauria d'haver apagat en cas de que hi hagués massa efluvis i fossin massa forts, no estava ni tan sols encesa, era nova. Què havia succeït? Es van tornar a disparar les alarmes a tota la vall. La gent estava a l'aguait de què més podia passar. I és que el fantasma de la vela va començar a aparèixer al capdamunt del coll de la Creueta i s'apareixia a tothom. Els camàlics, els carreters, els pastors, els que anaven a fer comerç d'una banda a l'altra. També se li va aparèixer el senyor vicari, que anava amunt i avall amb la seva mula a fer prèdiques o exhumacions o el que fos. La gent, les males llengües, o potser les llengües en general, van començar a dir si tot plegat no era culpa d'aquell vicari que no l'havia volgut enterrar on tocava. Què havien de fer? Tot allò s'havia d'acabar. La gota que va fer passar el got va ser que un matí van atacar amb en Bernat. Just quan sortia d'allà on guardaven de la Cleda totes les ovelles al Puig de la Balma, el van agredir dos homes engarrots. Li van dir: Gavatxo, fuig d'aquí, no tornis més. En Puig de la Balma, l'alcalde de Mura, es va posar fet una fera. Va decidir que havien de fer alguna cosa i va fer cridar tots els homes de la contrada. Mentrestant això passava, però, la Margarida, pel seu cantó, Enterreu a la mare en sol sagrat! Des del segle XVI, a la comarca del Bages es va generalitzar el que seria la tina feta de pedra. De fet, són de pedra. No podem dir ben bé de pedra seca, perquè la pedra seca no utilitza la calç, i en canvi aquí s'utilitza la calç perquè hem de crear un recipient que hi hem de poder-hi fermentar el vi. Per tant, diguem-ne, el que es feia era un dipòsit rodó o quadrat, es folrava es feia amb calç, es folrava amb cairons ceràmics perquè quedés un recipient estanc i, per tant, allà és on fermentaria el vi. A sobre d'aquest recipient hi ha una petita rebava on s'hi posaven unes fustes travesseres que servien per abocar-hi el raïm i poder-lo xafar, i quan el raïm estava ben xafat s'apartaven les fustes i tot el raïm queia cap a dintre de la tina. A sobre, evidentment, d'aquesta tina, per protegir-la, el que fèiem era construir una espècie d'estructura que sembla una barraca, però en realitat no ho és. I, per tant, en aquesta porta, aquí podries abocar-hi la verema, xafar-la i que comencés el procés de fermentació. Sempre es construïen de forma desnivell. Ara estem a la part de dalt perquè aquí es tractava de poder-hi abocar la verema i poder-la xafar. I, en canvi, a la part de sota, a la part de baix, és on hi havia la boixa, que és el lloc on es podia destapar i sortir el vi que ja s'havia fet. Aquella boixa es protegia amb una barraca, amb una estructura que sembla una barraca, simplement per donar una mínima seguretat i que ningú vingués i et pogués obrir la boixa i que el vi pogués córrer riera avall. Era bàsicament per poder-lo protegir. I ja tenim a tothom al Puig de la Balma. Propietaris, alcaldes, gent important. S'ha de prendre una decisió. Ja fa massa temps que duren les desgràcies al territori. Han de prendre una resolució. Cadascú fa la seva proposta. Els que són més durs de pelar proposen càstigs exemplars. D'altres fer una batuda. D'altres que s'armi a tothom, a cada una de les cases i masies. D'altres diuen que precisament potser el que hauria de passar és que hi haguessin menys armes. No hi ha manera, no es posen d'acord. Els gots de vi es van omplint i es van buidant. Els ànims es van escalfant. Fins que de cop i volta se sent embernat. Des d'allà dalt, des d'aquella balconada que està feinejant i fa estona que els escolta, i els crida ple pulmó. I la nostra morta? Que us n'heu oblidat de la morta del collet de la Creueta? Vinga, va, penseu-hi, que ja feu tard! Esclar. I per què no? Potser el nano té raó, la morta, aquella dona, la vela. Potser el que haurien de fer, tal com diu la veu popular, seria enterrar-la en sol sagrat. No ho dubta ni un instant. Tothom posa la mà a la bossa de les monedes i en deixa un grapat sobre la taula. Sembla que l'enterrament està garantitzat. Estem a punt d'acabar la nostra història. Diuen que un cop van haver enterrat a la vela en sol sagrat, totes les desgràcies es van acabar.
Que dalt del coll de la Creueta, com que el volien seguir anomenant així i s'havien emportat la tomba amb la creu que hi havia a sobre, van fer en aquella alzina que us hem ensenyat abans una creu que encara avui en dia, si voleu pujar-hi, hi ha un bon tros. I és així, ho trobareu. Ara bé, i el riu? Què va passar amb el riu? Doncs diuen que el riu no va tornar a baixar marat de sang mai més. De fet, no va tornar a baixar mai més vermell. Tothom havia vinculat directament la mort de l'Adela amb la sang al riu, però l'enigma es va resoldre al cap del temps. Es va saber que un pagès d'aquí de la Vall del Flaquer, un que tenia unes tines amb vi d'excedent de l'any anterior, l'havia deixat anar de mica en mica cap al riu per desfer-se'n i poder omplir totes les tines de vi novell. La cosa, doncs, va quedar amb uns quants ensurts al capdavall i un bon enterrament.